La pantalla s'omple de frases. Això és forat. Richie, Benvinguts al meu món. a prop. Benvinguts a Els Contes. Segueix el títol. Gran Richie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, text negre. Els calçotets d'en Superman. Hola a tots. A l'habitació, Soc en Superman i avui sóc aquí per resoldre un dels dubtes que la gent m'ha fet durant tota la meva carrera. Superman, per què portes els calçotets per fora? I és que per aquesta pregunta només hi ha una resposta vàlida. Un superheroi ha de tenir un vestit còmode, visible i diferent dels altres superherois, perquè no ens confonguin amb facilitat. Quan estava decidint el meu vestit em vaig decantar per un de malles i una capa. La capa m'ajuda a volar millor, és allò més aerodinàmica. El cas és que el vestit em quedava molt bé, però per anar al bany era una tortura, ja que per baixar-me els pantalons havia de treure'm la part de dalt del vestit. Però abans de poder treure aquesta banda també havia de deslligar-me la capa perquè el vestit quedava travat amb el fil que lliga la capa al coll. Així que un dia vaig fer dos forats a la malla, un per poder cagar i l'altre per poder pixar, però clar, jo ja no podia sortir així al carrer perquè se'm veurien les parts nobles. És per això que vaig posar-me uns calçotets damunt dels pantalons. Des d'aquell dia, anar al bany és més fàcil que mai, i és per això que porto els calçotets per fora. els contes d'en Richie. Canals que he recomanat. El Magazín. Ensinestrat. Rin en Cat. Samfaina Visual. Magori Art. Aida de Tur. Nia Catano. I Oun en Qui Music. Simme Valenciana. Vaques en escabeig. Les desterrades. Te'n fem 5 cèntims. La fricoteca. La Batcova. Mononucca. Jaume Fible. Esteve Rovira. Jacint Casademont. Quarta Mansió. Gràcies per crear contingut.